Rock ha tingut una altra vegada lloc a Lleida i avui aquesta tarda hem tingut l'oportunitat de veure sobretot 3 grups, Chef's Art, Els Pets i Deb. Però res no pot ser jutge per algú capaç de destrossar el seu només algú cal buscar que necessita sensacions per viver ser més fort. Casualitats un diumenge érem al mateix vagó per quedar bé i una mica desmarat citar-nos un altre cap. Sabem que el Periscat em vaig treballar a la cambrera. Fins aquí aquest Senglar Rock 2007. Esperem que us hagin agradat les imatges que us hem preparat l'equip d'Estoc de So, aquest tripartit de què us parlàvem, Ona Valls, la ràdio de Roda de Berà i aquest senyor que està gravant, que mai se li veu la cara, que és el Jordi Sugranyes. Esperem bé, com us he dit, que us agradi molt i bé, a veure si l'any que ve podem veure-us per aquí i que ens pugueu comentar quina és la vostra opinió sobre el Senglar Rock. Res més. Gràcies per veure'ns, gràcies per escoltar-nos i que disfruteu molt d'aquestes imatges. Com van els ànims, bé o què? S'ho passarem bé aquesta nit, sí o no? Preparats per rebentar el senglar, sí o no? Pim-pam, ja, sense res preparat, preferim les sorpreses.